Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Compte enrere per a l'arribada d'una residència de majors a Gandia. El poeta de Beniopa, Josep Piera, rep el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. En un mes arrenquen les obres de la nova residència de l'empresa Vitalia, que es va situar en la zona de Beniopa Passeig de Gandia. Una actuació que comença esta mateixa setmana amb el tancat del solar i que en 18 mesos preveu tindre l'edifici construït per en un màxim de 2 anys tindre ja els primers residents. Un projecte que ha detallat este mateix matí l'empresa inversora a la ciutat de Gandia. Una residència que compta amb una inversió de 12 milions d'euros i que tindrà capacitat per a 137 places. Un edifici d'última generació, com ha recalcat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i que aposta per espais oberts. Una residència que a més comptarà amb un centre de dia i una unitat de rehabilitació oberta a la ciutadania. Tot això, com ha apuntat l'alcalde, per atendre els nostres majors de la millor manera possible i donar resposta així a les necessitats d'una població que cada vegada viu més anys. Vivimos más años, queremos vivir mejor atendidos y necesitamos que, o bien gracias a esos equipamientos públicos que cada vez son más potentes, o gracias también, como en este caso, a las inversiones privadas, podamos responder al reto de la pirámide poblacional, atender mucho mejor, más allá de lo muy bien que ya lo hacemos a nuestros ciudadanos y consolidar la referencia que somos de ciudad de oportunidades, pero de ciudad favorable y que facilita las inversiones. El CEO de l'empresa, Javier Cosculluela, ha donat tots els detalls d'un centre que s'estructura en 9 unitats de convivència que aglutina a l'interior de la pròpia residència a un màxim de 15 persones per espai i que compten amb sala d'estar, menjador i cuina. El 92% de les habitacions seran d'ús individual per a garantir, diuen, una major confidencialitat i qualitat de servei. A més, hi haurà un apartament a la disposició dels familiars i un menjador perquè puguen reunir-se i menjar junts residents i família. Vamos a hacer, como ha dicho el alcalde, una residencia de 137 camas, de las cuales el 90% van a ser el 91% en habitación individual. Nosotros entendemos que para mejorar la intimidad de las personas, del tipo de personas que nosotros cuidamos, son personas muy, muy mayores, es preferible, se trabaja, se garantiza mejor la intimidad en habitaciones individuales que en dobles. Des del govern local, també el vicealcalde Josep Palandete ha volgut destacar l'aposta de l'empresa per construir un edifici sostenible que ja va seguir la normativa de terrats verds. També serà un recinte que comptarà amb eficiència energètica i una planta de biomassa. Que treballen també en aquesta millora de la qualitat de vida de les persones majors i sempre amb un altre dels trets característics d'aquest govern, que és buscant l'eficiència energètica, fins i tot ja implantant, com ja sabeu, les cobertes, la coberta verda com a mesura paisatgística, perquè s'ha hagut d'adaptar el planejament general i també com a mesura de combat al canvi climàtic. Continuen a Gandia les actuacions del Pla d'Humanització de carrers i places. Tal com ha explicat el regidor de Serveis Bàsics, Miguel Ángel Picornell, les properes actuacions s'executaran amb un pressupost de 451.000 euros. Comprenen intervencions en la rotonda de Ros de Corella, el carrer Molló, Immaculada, Ciutat Condal, Bairén, Plus Ultra, Juan Ramón Jiménez i Xeresa. També es contempla una actuació al voltant de la plaça d'Espanya. Crec que és un pla ambiciós perquè abasta la rodona del carrer Roís de Corella amb Reis Catòlics, el carrer Molló, el tram entre Afores i plaça Alqueria Nova, el carrer Immaculada, el tram entre Reis Catòlics i Benicarena, carrer Ciutat Comtal, el tram entre plaça d'Espanya i Ferrocarril d'Alcoi, l'entorn de la plaça d'Espanya, concretament un tram de Cayetà García i Cid Campeador des de la plaça fins a Reis Catòlics, el carrer Bairén, ja en la zona del Prado i Sant Josep, entre Ferrocarril d'Alcoi i Pellers. Els treballs que realitzaran seran principalment el fresat dels carrers, la col·locació d'un nou asfalt per a garantir la seguretat viària per a la circulació dels vehicles i, finalment, la pintura viària.
El que anem a fer ara, amb un import de vora mig milió d'euros, concretament són 451.000 euros, és una actuació d'asfaltat, només asfaltat, que no són actuacions integrals, que és, jo crec que és un pla ambiciós i esperarem a que en la segona part d'este pla d'humanització de places i carrers ser igualment ambiciosos i incloure ja alguna que altra actuació que posa en valor també no només el que seria el vial, sinó també les voreres i actuar en el subsol. Un total de 180 socis formen part de l'Associació de Comerç de Gandia, una entitat que naix després de la fusió de quatre grans entitats comercials de la ciutat que passen a aglutinar-se en una sola. D'aquesta manera, les associacions de comerciants de Ros de Corella, República Argentina, Batzola i Corea treballaran ara baix una única marca. Una proposta que arriba amb l'objectiu de treballar més coordinats i obtindre més avantatges, tant per als associats com per als clients. Així ho ha indicat Julio Cantó, que exercirà de president, i Lluís Bañó, que han destacat que, per part de la nova associació, han aconseguit avantatges especials en el transport, assessorament gratuït per part d'un advocat o un conveni especial amb el Col·legi d'Administradors de Finques. De la mateixa forma, han recordat que per als clients hi ha un pàrquing amb descomptes en República Argentina. Tenemos un abogado con consulta gratuita para los asociados, inclusive algunos de los trámites. También hemos establecido con el Colegio de Administradores, tenemos un convenio especial. Esto se intentó hace muchos años, de hecho hace ya más de 25 años se intentó hacer con la Unión de Comerciantes, no fue más, luego fue la Federación, a ver si esta vez ya, una vez ya lo conseguimos y toda la gente se puede beneficiar. Des del Departament de Polítiques Econòmiques, la regidora Vicenta Ferrer ha afegit que aquesta fusió de les quatre entitats no sols suposarà avantatges per a empreses, associats o clients, sinó que permetrà treballar millor entre tots i aconseguir acords beneficiosos per al comerç de la ciutat. Almenys hem aconseguit, no, que les altres s'ajuntaren, que era el que volíem ja de fer a temps, i bueno, pues han arribat a un acord i bueno, no, per a nosaltres molt més millor, sempre és millor tenir un interlocutor que tindrem quatre, no? Claro. I a l'hora de fer coses, no? De fer coses juntes, també és millor. Fira Mercat Gandia arriba este cap de setmana amb noves experiències. Serà amb la primera edició de la Fira Vegana, una proposta que neix després de la petició del sector i a la qual s'ha volgut sumar l'àrea de polítiques econòmiques per a donar resposta també a les noves inquietuds. Com sempre, obrirà les seues portes el divendres a les 10:30 hores i en esta ocasió, al marge dels expositors, s'han organitzat xerrades amb diferents temàtiques. La regidora titular del departament, Vicenta Ferrer, ha detallat que la fira no serà només d'alimentació, sinó que també comptarà amb empreses del sector de productes de neteja que aposten per polítiques de retirar el plàstic dels envasos, a més de cosmètica vegana. És la primera fira vegana que fem així a Gandia, no? I els principals expositors que hi haurà seran d'alimentació, també hi haurà associacions animalistes, cosmètica, productes de neteja, val? I bueno, jo crec que és una fira important, no? Perquè coneixerem productes que no tenim a les botigues habitualment. Una fira vegana que succeeix a l'última dedicada al vi i que ha comptat amb un gran èxit d'assistència i de vendes. Un total de 5.200 persones van passar per l'espai de Fira Mercat, que va donar una valoració molt alta tant els visitants com els expositors. La van visitar 5.200 visitants, la valoració 9,9 sobre 10 de la gent que anava i 9,7 sobre 10 dels expositors. Arriba el 3 de març i Gandia celebra el 3 de març. Una cita que és la festa de la poesia i que ret homenatge al nostre poeta més il·lustre, Ausias Marc, just en la data en la que celebrem l'aniversari de la seva defunció. Des del dilluns, els versos del poeta els poden elegir en diferents comerços de la ciutat, així com en els edificis públics, inclosos l'Ajuntament de Gandia. Una festa que se celebra amb un ampli ventall d'activitats en diverses disciplines, música, fotografia, literatura i fins a la natura, es colen en aquest programa que s'estrena demà i que es prolongarà fins diumenge que ve. Per al regidor de Cultura, Nahuel González, esta cita és una data referència per a posar en valor la figura d'un escriptor influent i que tindrà el seu homenatge en el street art, en una faceta literària i en una altra expositiva, a més de fins a una cançó d'un grup femení. Continuem demanant-li a un grup de música referent en valencià que faci una cançó dedicada a Ausias Marc i basada en el seu treball
I per altra banda, tota la part literària de presentacions de llibres, de difusió cultural de l'obra de Marc, que ara també comentarà la regidora delegada de l'IMAB, i també aquest format de buscar, per exemple, accions de street art, com és el cas d'avui mateixa, que així l'Ajuntament de Gandia s'estan pintant aquests versos de Marc per tota l'administració pública i per l'Ajuntament de Gandia. Un programa d'activitats que arranca demà dijous amb la inauguració de la mostra fotogràfica de Pere Huerta, però que en definitiva són una gran festa de la poesia, els llibres o la música. Tot en homenatge a un poeta, Ausias Marc, al que molts ciutadans coneixen gràcies als versos del Mirador del Serpis, com destacava la regidora delegada de l'IMAB, Liduvina Gil. Tot el que ha fet, per exemple, la Sierra de Derí, en el Mirador del Serpis, i aquests poemes que han estat ahir, ha fet conèixer moltíssim la nostra figura i recordar-lo contínuament. Per tant, aquesta és una gran iniciativa. Com he dit, aquesta festa l'entenem com una gran festa de la poesia, on se barreja una programació sobre llibres, música, fotografia, al carrer i natura. Per part seua, des de Saforíssims, el president Josep Lluís Roig enaltia la figura del poeta Ausias Marc, de qui considera hem d'estar orgullosos, igual que a la manxa estant del Quijote. Pensem que Ausias Marc no és només un gran poeta, és el millor poeta europeu del segle XV, dit per Robert Archer, que vindrà a presentar un llibre, dit per Dominic Kuhn, dit per gent de fora, a més de gent de dins, i que crec que creiem que hauria de ser tan reconegut com jo que sé, és com dir el Quijote, no sé, que tu vas per la Manxa i ells estan orgullosos, el poble del Quijote. El poeta de Beniopa Josep Piera rebrà el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, un reconeixement que entrega Òmnium Cultura i que ve a ser com el Cervantes en català. El jurat ha destacat la seva extraordinària trajectòria literària, segons paraules textuals, amb una defensa constant i persistent de la nostra llengua des de la creació literària, la societat i l'escola. Hem conegut la notícia en el mateix moment que se celebrava la roda de premsa per a donar a conèixer que Josep Piera ha sigut distingit amb el 55 Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Des d'Òmnium Cultural, l'entitat que entrega aquest premi, assenyalen que Piera ha sigut una veu poètica inconfusible i que ha fet de la literatura la raó de la vida personal i col·lectiva. Nostra més sincera enhorabona al nostre poeta de Beniopa, Josep Piera, Premi d'Honor de les Lletres Catalanes en l'edició número 55 i que l'any 2016 ja va ser Premi Grup Ràdio Gandia en la categoria Cultura. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seua vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.